Més coses, 2 euros amb 10 cèntims per hora. Aquest és el preu que han de pagar els usuaris del pàrquing de l'Hospital de Can Misses. És gairebé el doble que a Son Espases. Des del Servei de Salut asseguren que estan negociant amb la concessionària per aconseguir que l'estacionament sigui gratuït, si és possible, aquest mateix any. Tenir un familiar ingressat o estar hores esperant a urgències pot sortir molt car. No muy caro, carísimo. Me costó el parque casi 10 euros, 9 y pico, a urgencias. Y hoy hemos venido otra vez y ya lo he dejado por ahí. Cada vegada que vengo una consulta amb el meu pare, com no pot caminar molt bé, pues hem d'aparcar. I, clar, les consultes van en retras, i 5 euros, 4 euros... El pàrquing de l'Hospital Can Misses costa 2 euros amb 10 l'hora, gairebé el doble que Son Espases. Si s'aparca tot el dia, la factura puja a 12 euros. El tràmit es complica quan la persona va en cadira de rodes o amb muletes. No hay asesor que comunique con el hospital, entonces tienes que salir a la calle. Cuando llueve tienes que salir del pàrquing y llegar al hospital. ¿Cómo llegas sin estar mojada cuando vas con muletas o con silla de ruedas? Y luego llegas aquí y te pegan un palo que... El PP demanarà a través d'una proposició no de llei que el pàrquing sigui gratuït. Consideren que no és acceptable que Eivissa s'hagi de pagar més. Molts ciutadans creuen que no hauria de tenir cost. Yo para mí gratuito, por lo menos los que vivimos aquí, que ya demasiado pagamos, ¿no? Es una aberración y es una puñetera vergüenza. ¿Qué pasa? Que tienes que dejarte 10 euros aquí como mínimo, en el parque. Nunca hemos aparcado aquí porque ya nos dijeron que vale mucho dinero. Demasiado caro, 2 euros, 10 una hora, al ser un hospital público creo que debería ser gratis. Anem a rehabilitació i no l'hem de pagar. Per això em sembla bé pagar el pàrquing. Des del Servei de Salut titllen la proposta del PP d'oportunitat. Asseguren que ja fa 2 anys que negocien amb la concessionària per aconseguir que el pàrquing sigui gratis, un fet que podria ser una realitat aquest mateix any. Rebutgen, mentrestant, reduir les tarifes.